Bé, bon vespre, benvinguts, benvingudes a l'Assemblea General Ordinària de l'any 2021, que la celebrem el 2022, però que revisem el 2021 i presentem la proposta que em sentiu. Creus que potser falla una mica el micro, potser anem malament. Sí. Direu una cosa. Sí? Ara sí que em sentim? No. O no gaire? No. A veure, el de la Julieta. Anem a provar. Sembla que és igual. Ara sí? Ara em sentim? Estem fets? Escolta, espera. Joan Albert. Joan Albert, calma. No, però es modula millor. Sí. Espera un moment. Deia, doncs, bon vespre a tothom, benvinguts a l'Assemblea General Ordinària, que passem comptes de les activitats del 2021 i presentem les activitats del 2022. Tenim amb nosaltres el vicepresident d'Òmnium, el Marcel Mauri, un dia històric, que ha vingut a Tarragona, que sempre ha vingut a Tarragona, però que li agraïm moltíssim que sigui aquí avui especialment. Moltíssimes gràcies, Marcel, per fer-nos companyia i per, doncs, també avui per nosaltres. És una assemblea molt important, perquè ho és. Hi ha un canvi i com vosaltres, no? Com nosaltres, com tots, doncs sembla que el país anem tots en una direcció. No? Bé, per tant, moltíssimes gràcies per ser-hi. El Jordi Arcarons, que està aquí, també ha vingut des de la Junta Nacional. El Xavier Reventós, que és mig nostre. On és el Xavier Reventós? A veure-ho. Xavi, molt bé, també moltes gràcies per estar aquí. I deixeu-me donar les gràcies també al Ramon, que està aquí gravant, que ho ha fet fa, Ramon, 10 anys, que té 800 vídeos de tot el que hem fet penjats al YouTube, i que avui també ha volgut venir. Per tant, Ramon, també un agraïment molt gran que siguis aquí amb nosaltres, com sempre ho has fet. A la Julieta, la secretària d'Òmnium, que està aquí a la taula perquè procedirà a llegir l'acte de l'assemblea anterior. I res, anem a començar, doncs, com deia aquesta assemblea, que té avui una singularitat, que és que farem, doncs, votacions. Hi ha canvi de presidència, hi ha els que heu estat, sou associats al passat i heu pogut dipositar, doncs, la butlleta, i us vull dir que hem organitzat una taula que hi haurà el Josep Cots, el Joan Magí i el mateix Joan Albert, d'acord? Per tant, després la taula procedirà a fer el recompte i passarem, doncs, a fer el nomenament d'aquesta candidatura que ja vau rebre a casa vostra, que doncs teníem, d'acord? La candidatura que s'havia presentat, una única candidatura. Però venia els 50 anys, que és aquest any que hem fet les activitats dels 50 anys. I la Junta, la meva Junta, puc dir, no? Doncs em van dir, estaria bé que et poguessis quedar aquest any per cloure, no? I per tancar aquest cicle i aquesta feina derivada de l'acció, doncs, de recordar aquests 50 anys. I m'hi vaig avançar. I vaig fer aquest avís a l'assemblea dient que era per un any. I aquí som. Per tant, l'any ja ha passat. I ara, doncs bé, ara estem a què? Jo em retiro i presentem una candidatura d'aquesta renovació parcial de la Junta. Em retiro jo d'aquesta part, però també una persona molt estimada, que la tenim aquí, que es diu Josepa López. On és la Josepa?
Demanes, sempre demanes. És la nostra estimada tresorera. I la Josepa Carla, també, amb mi. Aleshores, diguem que hi ha dos càrrecs forts de l'Òtium que canvien, que és la presidència i la tresoreria. I va implícit amb aquest equip de candidatura que la lidera Zacarías Henar, que el tenim aquí, i el qual li agraïm molt aquest pas endavant. Per tant, la candidatura és Zacarías Henar, l'Esther Ferrer, que té Covid, que està parada és allà aïllada, l'Anton Maria, el tenim allà, amb qualitat de tresorer, per tant, substituirà a la Josepa López, l'Àngels Vilanova, allí, el Vicente, molt bé, la Carme Oriol, fins ara vicepresidenta, la Dolors Sánchez i la Lola López. Tant, aquesta és la candidatura de les persones que es presenten en aquesta renovació en aquest moment. Llavors, tothom que ha entrat aquí ha fet la seva votació, ha votat, i ara, doncs, com deia, l'elecció, o sigui, els càrrecs d'aquesta junta electoral que hem pensat ara mateix és el Josep Cots, el Joan Magí i el Joan Albert. I ells ens diran el resultat d'aquesta votació. D'acord? Però hem viscut per salvar-vos els morts, per retornar-vos el nom de cada cosa. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Són paraules de Salvador Espriu, del poema Inici del Càntic en el Temple. Donen sentit a la tasca encomanada que ha tingut l'honor de presidir a l'Òmnium del Tarragonès. Sentir-te formant part d'una munió de persones que configuren una llarga cadena amb baules i baules que hem anat trenant i que entre tots hem fet realitat aquest gran lema d'Òmnium, llengua, cultura i país, i que ara, amb molt d'orgull, hi hem afegit cohesió social. Ha estat un gran honor, servir al meu país a través d'Òmnium. Faig un record en aquest moment als que m'han precedit.
Josep Anton Baixeres, Olga Xirinacs, Josep Lluís Carot, Núria Guader i Joan Andreu Torres. Ho varen tenir difícil, però malgrat tot, amb un esforç titànic, varen salvar-nos els morts, també. A nosaltres ens ha tocat continuar, i som aquí. Ara és el moment de fer el recanvi en la presidència i en la tresoreria d'aquest Òmnium del Tarragonès. I per això, un dels motius d'aquestes paraules és per donar gràcies. Aquests anys he tingut el privilegi de tenir la millor junta del món. La millor, sense cap mena de dubte. Hem fet tanta feina, hem fet tantes complicitats, hem aconseguit molts objectius. Hem treballat colze a colze, dia rere dia, amb molts actors que lluiten cada dia per una Catalunya millor. I avui, tal com us he avançat, amb mi també dona pas la nostra tresorera, que ha estat, passats els 20 anys, fent aquesta feina. La Josepa ha estat una dona discreta, fent la feina i amb una responsabilitat mai vista. Una persona que ha estimat i estima molt l'Òmnium. Quan vaig entrar de presidenta, li vaig dir i li vaig demanar que no ho deixés, i així va estar. Gràcies, doncs, Josepa, per la feinada feta, per les complicitats i la fidelitat a aquesta entitat que tant estimem. Durant aquests anys, com us he dit, s'han anat succeint persones que han volgut treballar pel país, per aquesta nació sense estat, i que ho hem fet i ho estem fent des d'Òmnium. Persones com la Julieta, secretària. Hem compartit mil i una reunions, pactes, actes, acords i feines. Hem fet treball compartit des de diferents vessants. Treballadora, discreta, respectuosa. En Jordi Dols, la Remei Benrell, la Carme Oriol, que han estat vicepresidents durant aquests 10 anys. 10 anys complicats. Sempre fent costat. Sempre, sempre completant tasques. Remei, recordes? En ple procés, quantes coses, quantes nits i quants vespres, quantes reunions, amb tanta gent i tantes responsabilitats compartides, et recordes? En Ramon Marrugat, pare, un dels fundadors d'aquest Òmnium, d'aquesta entitat, que enguany fa 50 anys, me'l vaig trobar a la Junta i va aportar també tot el seu saber. La Magda Romero està aquí, que amb eficàcia ha desenvolupat sempre el Premi al Balcó i fent costat sempre, insubornable amb la llengua i amb el país. I persones entranyables, que heu configurat aquestes juntes i que a poc us heu incorporat i heu aportat el vostre talent i el vostre saber fer per fer aquest Òmnium del Tarragonès més gran. En Jordi Piqué, que l'han operat de la mà, no ha pogut venir. Persona discreta, treballadora, que estima el país, que coneix molt bé la nostra història i que la treballa i que en fa didàctica des de l'Arxiu Municipal. Amb Òmnium hem bastit complicitats molt importants amb l'objectiu de fer arribar el que érem abans de quan varen perdre els morts. En Joan Xavarria està confinat a Jesús, pogut venir, sempre al costat, sempre junts des de diferents escenaris. A Òmnium ha liderat l'ànima dels Premis Ciutat de Tarragona, sí, ha estat l'ànima. I la defensa de la llengua sense cap mena de filtre. El Pep Cots. Pep. La cultura com a bastió. Organitzat. Sempre còmplice. Sempre al costat. Sempre atent. Atent a qualsevol iniciativa. Sempre a punt per millorar-la i per implementar-la. La Maria Estradell,
Ens coneixem des de fa molt de temps, Maria. Aquells anys de la immersió lingüística a l'escola de Sant Bernat a Vilaseca. I ara hi tornem. I després, com a gran regidora que va ser del teu poble. Sempre em va impressionar que eres regidora de governació dels carrers d'urbanisme. Sempre em va impressionar, sempre. I ara has retornat a l'Òmnium, perquè ja hi va ser, amb una mirada d'expertesa i de saber fer, sempre fidel al país. L'Esther Ferrer, amb complicitats des de fa molt de temps i amb molts interessos compartits, dona d'idees fermes i compactes, llengua, cultura i país, des del fons del cor, honesta i transparent. No hi és a Prades, confinada. El Lluís Jové, gran treballador, fidelitat màxima a la terra i al país. Al costat dels represaliats, amb lluita constant des de tots els fronts possibles. Ara, a la tercera joventut. El Ramon Marrugat, fill, persona de lletres, que estima l'Òmnium del Tarragonès i que des d'un bon començament estava a punt pel suport i per desenvolupar activitats diverses. La Imma Gracet, gràcies Imma, sempre fent costat, sempre discreta i atenta a allò que es necessitava fer, la llengua i la cultura i l'estima a la terra en el seu fer del dia a dia. La Dolors Sánchez, Dolors, dona tenaç, amb una fidelitat insubornable a la llengua i al país, incorporada a la Junta d'Òmnium, esdevé encara més altaveu en defensa dels drets i les llibertats del nostre poble. L'Àngels Vilanova, un goig haver-te pogut incorporar a la Junta d'Òmnium, Àngels, un goig. Amb tu va arribar una alenada per de pres, ens ho vas canviar tot. Fidel i patriota des de qualsevol lloc, on calgui i el que calgui. La Lola, la teva tenacitat, Lola, la teva voluntat amb un activisme fort, combatiu, que ens dona una mirada diferent. Ens comuniques que cal la lluita constant i diària, i des de tots els fronts. L'Anton Maria, et vaig conèixer a Vilaseca, i des d'aquell dia, sempre al costat d'Òmnium del Tarragonès, sempre. Sempre fidel, treballador, assumint responsabilitats quina vulgui que sigui, i ara assumiràs la tresoreria. El Ramon Monegal no el tenim aquí, però va ser una gran adquisició. Jove i responsable. Quan l'hem tingut a prop, hem estat orgullosos de la seva fermesa i del seu activisme tan compromès. Ens va ajudar i sempre ha estat amb nosaltres. El Vicente. Què us puc dir del Vicente? Què us diré? Que ha estat una troballa de les més grans que hem fet. Doncs perquè compartir un projecte com el nostre amb algú que estima de cor i de manera sincera la seva gent, el seu barri, la seva ciutat i el seu país, és complicat. I ell hi és a totes, compromès fins al moll de l'os. I el Taca. Taca. Primer, gràcies. Gràcies, amic. I company, per acceptar liderar aquesta entitat que tant estimo. Home treballador, disciplinat i respectuós. Sap molt bé què vol dir treballar per les persones i el país, ho saps bé. Ha estat al servei des de molts fronts. I esclar, no em puc oblidar del Joan Magí, de l'Úrsula Sobirà, de l'Oriol Nicolau i de la darrera incorporació, el Joan Albert Besora. Sense ells, escolteu bé, sense ells, la marxa de l'Òmnium del Tarragonès hauria estat una altra. El seu suport sempre en tasques invisibles ens han fet lluir. I de quina manera, Joan Albert, què té en això? S'han estimat tant l'entitat, Joan Albert, tant, s'han estimat tant, des de dins, i esclar, això s'ha notat. I també els col·laboradors, que de manera directa ens han ajudat, noms que han vingut, que ens han dit, us volem ajudar. Venim, us ajudarem. A tots, gràcies sinceres i de cor, per tot i per tant.
ja ho sabem. Hem arribat aquí amb la tenacitat de tots. Hem fet equip i hem fet xarxa. I també vull esmentar amics de lluites compartides de moltes institucions, sí, no m'ho vull descuidar pas. L'Ajuntament de Tarragona al capdavant, sí, hem tingut la complicitat. Quan hi havia el Ballesteros també. I ara també. Sí, l'hem tingut. I dels serveis territorials de cultura, el gran director que va ser en Jordi Agràs, es va portar molt bé amb nosaltres, molt, molt. Entitats de la ciutat d'aquesta gran xarxa que hem fet, especialment l'Assemblea Nacional Catalana, que anàvem junts, que amb els diferents lideratges que hem conegut, l'Albert Cortés, el Carles Xavier Gómez, el Gilbert i l'enyorat Òscar Icosa, que ja no tenim entre nosaltres perquè la Covid ens el va robar, ens el va robar. I ara hi ha la Sara García, el grup de mobilització que tenim instal·lat de fa molt temps, que un dia va venir el Marcel a veure aquest grup de mobilització al començament quan era un país normal, un grup allà a la Seu d'Alma. El grup de mobilització amb tots els partits polítics que han volgut treballar amb nosaltres, tots. Tots els que han volgut i han capitulat. La tercera joventut, persistents, tenaços, lluitadors, aixecant la veu i denunciant les injustícies de manera clara, directa, a través de moltes veus. La biblioteca pública, amb la seva directora, el Dolors Saumé i el seu equip. La biblioteca de Ponent, amb la Montserrat Requesens. L'escola de lletres, amb la Lourdes Malgrat. La Pell, amb l'Anna Gispert. El Fòrum de la Memòria, amb en Javier Tolosana. L'Ateneu, amb en Jordi Freixa. I tants d'altres. Hem teixit una gran xarxa amb les associacions de veïns de Ponent. Recordo el senyor Blanco dels barris de Ponent, tan elegant, i tantes presentacions de llibres que hem arribat a fer, d'autors, amb la presència de pagès editors, especialment amb la seva editora, la Carme Vidal, que ha vingut molt, i la gran complicitat d'en Francesc Xamar, que va esdevenir president del Pacte pel Referèndum. Una gran persona, grandíssima. Han estat anys, doncs, de treball intens. Hem fet aquí des del 2012 fins al 2022. Ha estat un goig i un plaer molt gran haver pogut compartir activitats i projectes. Allargar la influència d'Òmnium del Tarragonès més enllà dels límits habituals. Obrir-nos arreu de la ciutat. Fer-nos visibles al màxim. Compartir i buscar complicitats per tal de fer xarxa. Perquè hem de fer una gran xarxa. Us he de dir, però, que els meus inicis a aquest Òmnium són el 2001 com a vocal i al març, el 2002, que entro de vicepresidenta de la mà del president Joan Andreu, que es troba aquí entre nosaltres. En total, doncs, 21 anys al servei d'aquesta entitat. Aquell era un Òmnium de manteniment, de situar-nos dins de la ciutat amb activitats diverses i que avui encara hi treballem. Era un Òmnium serè, tranquil, i sempre com a emblema amb la defensa de la llengua, la cultura i el país. El 2010, i amb la presència de l'estimada i enyorada Muriel Casals, fem un gir com mai no havíem fet. I amb el Manifest de Santa Coloma ens situa i ens marca un camí, un rumb. El 2011, una gran manifestació en juliol amb el lema «Som una nació, nosaltres decidim». El compromís és majúscul i comencem a treballar el dret a decidir per acabar amb el president Cuixart amb el referèndum de l'1 d'octubre. Entremig hi ha hagut força, il·lusió, compromís, treball, voluntaris, carrer, paradetes, Sant Jordis, xarxes, reunions, complicitats múltiples, amics, perplexitat, companyonia, etc. Després, la repressió mai vista i que mai ens haguéssim imaginat. El president, 4 anys de presó, plaça i més plaça. Sempre em veig a la plaça, sempre a la plaça, o no? Sempre a la plaça. Manifestació, rere manifestació. Pancartes, lemes, campanyes, impulsades des de la seu nacional i que ho entomaven de bon grat. Un país normal, jo acuso, ho tornarem a fer. Grans actes al Camp de Mar, al Metropol, al Palau de Congressos, que el vam omplir
amb l'amnistia, etc. I hem arribat aquí. Plegats, hem dut el país en un altre escenari, malgrat pensem que no. No hem fet el cim, però tenim el campament base ben a prop d'aquest cim anhelat, com ens diria el bon amic Òscar Cadiel. I arribat a aquest punt, vull posar en valor la presència avui aquí, en aquesta assemblea, del vicepresident d'Òmnium, el bon amic Marcel Mauri. Ai, qui m'havia de dir que el mateix dia que se'ns comunica que el president i el vicepresident no es presenten a la reelecció, que tindríem entre nosaltres i que per mi seria la darrera assemblea de l'Òmnium del Tarragona. I agraeixo molt la teva assistència, Jordi Arquerols, molt. Membre de la Junta Nacional, que saps que et vaig conèixer quan treballàvem junts amb l'Ambria, i també hi era, no ho sap. També la presència del Xavier Reventós, director de l'àrea del territori. Ell sempre prop dels presidents i dels juntes hi ha volgut ser. Gràcies. Quantes complicitats entre tots. Us dono les gràcies per haver vingut, de veritat, és un honor. Però ara m'haureu de permetre agrair d'una manera molt especial aquest bon amic i vicepresident Marcel Mauri, que tantes vegades, durant aquests anys, ha tingut tantes complicitats i que ha vingut al nostre territori. Gràcies, Marcel, per les complicitats que ens has generat i sobretot gràcies per aquesta manera que tens tan especial de ser, que positivitzes, fas tot en positiu, que enlaires les situacions difícils fent-les fàcils. Recordes la teva primera visita quan es va impulsar la campanya al País Normal? Recordes? Era l'any 2013. Volíem preparar el país per la consulta del 2014. En aquell moment va ser molt important que ens acompanyessis a peu del carrer amb la teva presència. Mai no has tingut un no. T'has recorregut el país de sud a nord, amb tot allò que ha calgut. Has posat la teva intel·ligència al servei de l'entitat i del país. Has fet una feinada aquests anys que el president estava a la presó. Ho sabem, en som conscients. I vull aprofitar aquesta ocasió d'avui i aquí, davant de la Junta, davant de la nova Junta, davant dels nostres socis i, en definitiva, dels bons amics i de tots els que som aquí, per agrair-t'ho, per posar-ho en valor. T'ho agraeixo i ho saps des del fons del meu cor. Per aquest motiu, per aquesta generositat, per la teva capacitat, em plau, en nom de tota la Junta, de fer-te un agraïment simbòlic, que és posar-te la nostra insígnia de plata d'aquest Òmnium del Tarragonès que sabem que també estimes. I li poso... Ja, amics i amigues, companys, ara acabo ja, en primer lloc agrair al Joan Andreu la confiança d'aquell 2001 quan va pensar en mi, i la segona agrair la confiança de l'Assemblea el 2012 per haver-me donat l'oportunitat de liderar aquest Òmnium 10 anys. I ara toca el relleu. En Zacarías, el Zaca i tota la seva junta agafen el testimoni amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Jo només els desitjo que s'estimin aquesta entitat,
que treballin per fer-la més forta encara. Sabeu per part meva que sempre hi soc i seré. Jo sóc Òmnium. Taca, home de mar, de vaixells, et desitjo un bon viatge amb el teu timó i endavant, que la mar és oberta, és ampla i és acollidora. Bona ruta, amics, bona navegació, una forta abraçada, èxits i encerts. Membres tots de la Junta, sortints i entrants, família estimada d'Òmnium Cultural, em permetreu que molt breument, en aquesta la meva primera intervenció com a president d'Òmnium Cultural del Tarragonès, comenci amb alguns agraïments. En primer lloc a tots vosaltres, socis i sòcies que heu participat, que esteu participant de fet en aquesta Assemblea General i que m'heu fet confiança. Gràcies pel vostre suport, però sobretot, per damunt de tot, gràcies pel vostre compromís amb Òmnium Cultural. Agraïment especial també a Marçal, per haver volgut fer-nos companyia en aquesta Assemblea General Ordinària, però gràcies, moltes gràcies, Marçal, va dir la Rosa Maria, per la feina ingent que com a conseqüència de l'empresonament del nostre president a l'octubre del 2017 va saber d'entomar en temps extraordinàriament difícils i que amb tanta dignitat i eficàcia vas desenvolupar durant aquests anys. Marçal, feia temps que tenia ganes de dir-te això, feia temps, i avui he trobat el lloc adequat. L'atzar, potser el destí, han volgut, com deia la Rosa Maria abans, que avui sigui el dia que hem conegut que tant el president Cuixart com tu mateix, Marçal, no us presentareu a la reelecció. I això, sincerament, ha estat un cop que ha sacsejat les consciències dels ànims de tots i totes, associats i no associats. Ens sentien tan ben dirigits que no volíem ni tan sols pensar que això podia passar i menys a curt termini. Però un cop passat el primer surt provocat per la notícia, volem que sàpigues, que sapigueu, tu, el president, que respectem la vostra decisió i que la sabem presa des de la calma i des del rigor, sempre en benefici de la nostra entitat. Moltes gràcies també per les formes, pel moment i per la delicadesa amb què esteu tractant una decisió tan difícil. Doncs bé, aquesta Assemblea General també feia esment la Rosa Maria, no per ser ordinària, deixa de ser molt especial per a mi i per a tota la comunitat d'Òmnium. El que he dit abans en relació al nostre president i vicepresident, però també pel fet que la nostra estimada presidenta, Rosa Maria Codines, presidenta, Sara, que ha estat al capdavant de la nostra entitat durant els darrers 10 anys com a presidenta, 21 formant part de la Junta, hagi decidit que com a conseqüència d'haver assumit el compromís de formar part de la Junta Nacional, calia que es produís un relleu a la presidència d'Òmnium Tarragonès. Rosa Maria, el meu agraïment té dues vessants. La vessant més personal, que ve de lluny dels anys de companys de professió i de lluita per la qualitat de l'educació del nostre país. Agraïment per la teva entrega i dedicació sense límits. I agraïment per la confiança que sempre m'has demostrat, però també, i molt especialment, agraïment per la teva dedicació a Òmnium en generositat, valentia i implicació plena en tot allò que representa la entitat i que queda molt ben resumit en l'eslògan llengua, cultura, país que tan sovint utilitzes i que amplies sempre amb el concepte de cohesió social.
Moltíssimes gràcies, Rosa Maria, un cop més, en nom meu, en nom de tota l'organització de Terrarones. Gràcies també als companys i companyes de la Junta, pels que entren i pels que surten, i també pels que continuen, per suposar, per la feina feta i per la que farem, per la confiança demostrada envers la meva persona i pel treball i dedicació a l'entitat. Gràcies també, Joan Albert i Xavier, per la vostra complicitat i la vostra dedicació a la nostra entitat. I gràcies, com no, als companys i companyes d'Òmnium Salou que tant m'han animat a assumir aquesta responsabilitat. I vull explicar una petita anècdota d'aquesta assemblea. La secretària no s'acaba de creure com era possible que 138 hagués tret 50 vots. I així ho ha manifestat. Doncs bé, companyes i companys, els companys de Salou han pogut votar-me delegant el vot. L'entitat té uns mecanismes de delegació de vot i han delegat a una companya de Salou i per això molts companys, alguns amb Covid, que no han pogut venir, d'altres que els era impossible, han delegat el vot i per això, només per això, he tret aquests vots. Per tant, moltes gràcies companys i companyes de Salou que sempre m'han recolzat, que m'estan recolzant i que estic absolutament segur que em tiraran recolzant a mi i a l'entitat. Responsabilitat que entomo amb il·lusió i consciència de tot el que implica. Òmnium Cultural és l'entitat més gran d'Europa. Els prop de 200.000 associats que té en donen fe. Ha sobreviscut a la dictadura i a tots els intents d'anorreament de la llengua i la cultura catalanes des de la seva fundació l'any 1961. I la realitat política i social del nostre país ens porta a tenir la convicció a poder assegurar que així haurà de continuar sent en el futur immediat, amb la lluita pels drets civils de la societat catalana en primer pla, drets que són conculcats sistemàticament pels poders de l'Estat espanyol. Òmnium Cultural és un instrument de resistència nacional, com ho va ser des de la seva creació. I per això, des d'Òmnium Cultural del Terrarones, continuarem lluitant per prestigiar les lletres catalanes i la nostra cultura. Continuarem impulsant mobilitzacions massives al carrer quan siguin necessàries i lluitant sense defallir pel dret a decidir el nostre destí. Aquest és el nostre compromís i el de tota la Junta que tinc l'honor de presidir, amb uns objectius concrets que passen per arribar més i millor als municipis i barris amb més dificultats socials i culturals, dels quals Bonavista és un exemple viu, és un exemple pràctic i un exemple encoratjador. Per aportar la visió de país en la solució dels problemes quotidians de la ciutadania, per plantar cara a l'ofensiva del poder judicial contra els drets elementals i contra la llengua catalana en particular, per créixer i créixer més i més, i per esdevenir el referent en el procés de normalització de Catalunya com a país amb plenitud de drets civils. La nostra vol ser una etapa de continuïtat de la tasca feta, com no? Rosa Maria ha explicat una petita part del que fer. Quan fa aquestes explicacions, la veritat, o sigui, me quedo no només perplexa perquè l'he viscut al seu costat en moltes ocasions, però realment és un repte ingent. Em fas por, Rosa Maria. No sé si seré capaç, no sé si seré capaç d'estar a l'altura. Ben prometo, us garanteixo que ho intentarem deixar el temps per aconseguir-ho. No sé si ho aconseguirem. Vosaltres jutjareu el dia de demà. A més, volem incorporar l'experiència i el bon fer de les juntes anteriors. El Josep Maria, per suposat, en aquest cas el meu amic Joan Andreu, present aquí també, que és el que jo vaig conèixer més directament. Són unes platges, són un referent. I així ho farem. Intentarem estar a la vostra alçada. Però en aquesta lluita i en aquest compromís estem tranquils. Estem tranquils perquè comptem amb la família, amb tota la família d'Òmnium, amb el ple convenciment que la història i la raó estan de la nostra part, estan de part del nostre poble i, per tant, de part del nostre projecte de país. Moltes gràcies un cop més a tots i a totes.
un ordre de dia que hem d'intentar complir, que complirem, doncs passarem al següent punt de l'ordre del dia, que és el pla de treball del 2022, que és el quart punt. Intentaré ser molt ràpid. Molt bé. Durant que hi hagi constància en acte, l'agraïment de l'Assemblea per la tasca que ha fet la Rosa Maria durant aquests anys. Per tant, d'alguna manera, des de... Si t'hi fins ara t'ha de tu de dalt a baix, sàpigues que de baix a dalt ens retornem, però amb més magnitud encara. Molt bé. Molt bé. Ho farem just en acte, secretària. Doncs donem pas al següent punt, al punt 7, proem de l'Assemblea a càrrec de Marcel Mauri, vicepresident del Mundo Cultural. Sí, diria que no funciona massa. Sí, un miqueta. Hola. Escolteu, bona tarda. Sentiu? Sí. Sí, no? Pots parlar sobre mi? Sí, ja ho tinc, ja ho tinc. Sembla que de petit em volia passar algun globèrix que m'acaba a la marmita aquella, jo em volia passar algun micro. Totes les assemblees d'Òmnium al territori, totes aquestes que fem, de fet aquesta és la primera a la qual jo vaig aquest any, totes són especials. I a més, quan hi ha un relleu de presidència, doncs encara ho és més. Però aquestes ja apareixen molts elements que la fan una assemblea, doncs evidentment molt especial per l'entitat i deixeu-me també personalitzar-ho per mi mateix, evidentment. Ho fa molt especial perquè evidentment és el relleu d'una persona, i després m'hi referiré perquè ella ha parlat massa i de mi, però amb una línia el tenia prou. Per tant, no podria ser tan exagerat com ell ha estat amb mi, tot i que s'ho mereixi molt més, com és la Rosa Maria Codines. Jo us he de confessar que utilitzo molt poc el terme de l'amistat. Jo, una mica com Josep Fla, coneguts, saludats i què hi deixo un, eh? Amics coneguts i saludats, és cert, també sols amics precisament. Però us he de dir que en aquests anys, en aquests llargs anys ja que fa que conec la Rosa Maria, doncs sí que puc dir que és una bona amiga. I te n'adones que algú és una persona, no? un bon amic, una bona amiga, quan en tots els moments, en aquells moments que han estat esplendorosos i bonics que hem passat aquests anys, però també en aquells moments difícils, en aquells moments que també fiquen la pota perquè tots som humans i a vegades això passa, sempre tenia aquell missatge, aquella trucada de la Rosa Maria, donant-me suport, donant-me escalp. És que us en podria ensenyar tants que jo crec que el mòbil els haurà bloquejat de tants missatges que m'ha arribat a enviar en tants moments al llarg d'aquests anys. Som aquella generació d'Òmnium que hem viscut coses doloroses, com la mort de la Muriel, que evidentment això doncs, és d'aquelles coses que ens quedarà marcat per sempre. Coses també que ens han impactat, com evidentment l'empresonament de Jordi Cuixart, de la resta de presos polítics o l'exili de tantes persones, socis d'Òmnium, estimats per tots nosaltres. Però també som una generació que estem escrivint unes pàgines que seguríssim que la història del nostre país ens ocuparà una part molt important. Perquè tenim el privilegi d'estar construint la història d'aquesta llibertat del nostre país. Que és evident que ens agradaria que ja hi fos, i és evident que ens agradaria que les circumstàncies doncs, fossin diferents. Però també sabem que tenim molta força, ho hem demostrat aquests darrers anys, i per tant som aquella generació, som aquella ciutadania del nostre país que hem dit prou i que hem decidit que això no s'acabarà fins que nosaltres mateixos decidim que s'acaba, que volíem la llibertat del nostre país. Avui, quan en Jordi Cuixart anunciava a una revista de ràdio que no ens presentarem a la reflexió, em preguntava el periodista, en Jordi Basté, si el procés havia mort. De fet, és una pregunta que me la fan des de l'any 2013 o 2012, per tant, és fàcil la resposta que la fa 10 anys que pregunta la mateixa pregunta, doncs al final ja més o menys ja saps per on respondre. Però és evident
que aquests que fa tants anys que, no, que lluitem per aquest país, aquests que tenim consciència política, nacional, aquests que treballem per la llengua, per la cultura, des de que tenim ús de raó, o és igual, o aquells que s'han apuntat a última hora, i tant de bo avui també s'estigui afegint més gent a la causa de la llibertat del nostre país, sabem que bé, que això no va d'un protagonisme o un altre, això com diu sempre en Jordi Cuixart, no va de ser important, sinó que va de ser útils, això va d'aquella senzillesa i aquella humilitat que sempre havia tingut la Muriel, i els que som murialistes sempre defensem aquesta forma de ser discreta, però a la vegada silent i persistent. I per tant, no només no ha mort el procés, sinó que això seguirà endavant en la mesura que tots els que som aquí, que la majoria social i política del nostre país, perquè així es demostra cada cop a les urnes, decideixi i seguim decidint que nosaltres no ens aturarem fins que aquest país sigui lliure. Perquè, a més, fa molts anys, també, ho explicava la Rosa Maria fa una estona, a Santa Coloma, a Gramenet, en el cas d'Òmnium, fa 10 anys, amb la Muriel Casals del capdavant, vam arribar a la conclusió que l'única forma de seguir protegint la llengua, l'única forma de protegir la nostra cultura, ho sabíem des de llavors, la Rosa Maria ens ho recorda a cada reunió de junta directiva, i ho sabem amb més cruesa també ara, que l'única forma de salvar el nostre model d'escola, que per tant vol dir també l'única manera de salvar la cohesió social del nostre país, aquesta voluntat de ser un sol poble, només hi ha una manera de garantir-ho, que és amb la llibertat del nostre país. I això ho tenim molt clar. I jo tinc clar que aquesta llibertat l'aconseguirem, i ho tinc clar perquè hi ha gent com en Zacarías, com la Rosa Maria, com en Vicente, treballant a cadascun dels barris i pobles del nostre país. Ho tinc clar també perquè la Rosa Maria, quan es va posar al capdavant d'Òmnium, hi havia 600 persones, 600 socis de la nostra entitat aquí a Tarragona, i és una xifra meravellosa, però és que ara som 4.500 socis d'aquí al tarragonès. Això vol dir que som l'entitat més important d'aquesta ciutat i d'aquesta comarca. I això vol dir que Òmnium és l'entitat més important no només dels països catalans o no només de l'estat espanyol, és que Òmnium és l'entitat més important amb més socis de l'Hospitalet de Llobregat o de Santa Coloma de Gramenet o de Lleida o de Girona o de Barcelona. Òmnium és l'entitat que té més socis a tots i cadascun dels barris, dels municipis del nostre país, i això ens omple d'orgull. I això permet pensar que cadascun de racons del nostre país ja és incompromesa fins al moll de l'os en seguir lluitant per la llengua, per la cultura i per la llibertat del nostre país. I com que sabem que això, tots aquests valors no els aconseguirem fins que siguem lliures, bé, és que aquesta batalla no la podem abandonar, ni la sabem, ni tenim el dret d'abandonar-la mai. Al contrari, és un privilegi poder-la fer. Jo sé que avui és una sotregada, evidentment, no? Que et diguin, escolta, en Jordi Cuixart, el president de l'entitat, doncs que deixi la presidència, evident que és una sotregada. Jo recordo, i la Romaria se'n recordarà també, i en Joan Andreu també, perquè hi era, quan ens van dir que en Jordi Porta doncs deixava la presidència, i ens van dir, ara s'hi posarà la Muriel Casals. Qui? Muriel Casals? Què és aquesta senyora? Això no funcionarà. Imagineu-vos, no? O quan la Muriel, després en Quim Torra, van deixar la presidència, van dir que seria en Jordi Cuixart, no? Jordi Cuixart? Però qui és aquest? El tresorer d'entitats, aquest xicot, no, això no funciona, no? Si porta recades i va malament, això no pot funcionar. És impossible, doncs mireu, si funciona. I ara els socis decidirem qui ha de ser el proper president de l'entitat i ho decidirem en les eleccions que farem el proper 26 de febrer. I la sort és que aquesta línia de continuïtat no s'atura. I no s'atura perquè, fixeu-vos en una cosa, és que jo escoltava en Zacarías com parlava, i era com si sentís en Jordi Porta, i no sé si l'has conegut en Jordi Porta, o com si sentís parlar la Muriel, és que és exactament el mateix, són els mateixos valors, són la mateixa manera d'entendre el país, és aquest mateix respecte per tothom que viu al nostre país, però també sense renunciar mai a que evidentment que volem que la nostra llengua es defensi i estigui al centre de tot, i que ens emociona cada cop que algú arriba a Tarragona, a Salou, a qualsevol lloc del nostre país, d'arreu del món, i vol parlar la nostra llengua, clar que ens emociona. Perquè a més, el nostre projecte, i això explicava sempre la Muriel i en Jordi Porta i en Jordi Cuixart, el nostre projecte no va de donar carnets a ningú. El nostre projecte va de tota aquella gent que vol construir un futur amb llibertat. I d'això no se'n renuncia. Per tant, avui, en Jordi Cuixart o jo, no només no renunciem a res, sinó que seguim amb la mateixa convicció i amb la mateixa força, amb la mateixa fermesa. I si fem el pas que fem avui, és perquè estem convençuts
que l'entitat Òmnium Cultural ara mateix és un dels instruments més útils, jo m'atreviria a dir fins i tot que el més útil que tenim per lluitar per la llengua, per la cultura i per la independència del nostre país. I com que n'estem tan convençuts, per això avui amb aquesta tranquil·litat podem dir, escolteu, endavant, comencem una nova etapa, perquè sí, calen nous lideratges, perquè cal aire fresc, perquè cal nova gent amb noves idees, perquè la Junta Directiva d'Òmnium Cultural hi ha gent valuosa, que us he de dir, de la Mònica Terribas, de l'Àngel Castanyeira, del Jordi Alcarons, què us he de dir, de la Yolanda Fresnillo, de la Justo Orbisco, de la Rosa Maria Codines, que plega de presidenta d'Òmnium Tarragonès, però no plega de la Junta Nacional. Què us he de dir del Xavier Antic? Què us he de dir a tots els companys i companyes que ara formen part de la Junta Nacional i tots els que vindran, que els socis votareu amb la candidatura que es pugui presentar? Per tant, evidentment que és un dia doncs, de comiat, o ben unes setmanes de comiats, però també amb tota la il·lusió, amb tota la força, amb tota la fermesa d'aquells que fa tants anys que militem en l'independentisme, que tenim, evidentment, tota la peça del món, però sabem que això ho aconseguirem amb la mesura que aquí ningú afluixa, que tots seguim endavant, que això no va d'un lideratge o un altre, sinó va de la força col·lectiva, que aquest procés li han cantat les absoltes tantíssimes vegades. Que el 2013 o el 2015, quan el president Mas va fer el pas al costat, van dir no, el procés ha acabat perquè li han cortat la cabeza a Mas. Molt bé, doncs escolta, si es pensa que això va d'un o l'altre, no, això va de tots. I amb aquesta tranquil·litat i amb aquesta il·lusió col·lectiva podem fer front a tots els reptes que ens vinguin per davant i a més amb aquesta experiència i aquesta riquesa i aquest aprenentatge que significa estar a Òmnium Cultural. Jo els hi deia l'altre dia, aquest dimecres, als companys de la Junta Directiva, quan els explicàvem, perquè els hem fet una mala passada, això és veritat, avui ho hem explicat, s'ha convocat les eleccions, però això els hi vam explicar als companys de la Junta aquest dimecres, aquesta setmana mateixa, i els hi explicàvem que hi ha tota aquesta força col·lectiva, que estem convençuts que tots els projectes que té Òmnium per endavant, amb un nou pla estratègic que també es votarà a la propera assemblea del 26 de febrer, enfortint tots aquests sentiments de pertinença col·lectiva, enfortint totes les lluites per defensar la nostra llengua en l'àmbit audiovisual, que ens ho juguem tot, en l'àmbit digital, evidentment la llengua a l'escola, la cultura com un element cabdal, perquè, com diu també en Jordi Cuixart, nosaltres no som una raça, nosaltres som una cultura, nosaltres som una llengua, i això és el que ens defineix. Doncs tot això, tot aquest projecte, tota aquesta força que té Òmnium Cultural, tot aquest equip professional com els que tenim aquí darrere, que ens acompanyen sempre i permeten que els que som voluntaris puguem executar tantíssims projectes que tots els socis tenim al cap. Doncs tot això, tota aquesta il·lusió col·lectiva, tot això és invencible. I venim de lluny, ja ho sabem, Òmnium aquest any farà 61 anys, 50 al Tarragonès, 61 a nivell nacional, tenim una Junta Nacional meravellosa, tenim uns lideratges que sortiran enfortits, tenim un territori arreu del país, arreu dels països catalans, amb aquestes més de 50 seus territorials, aquests gairebé 200.000 socis. Som uns privilegiats perquè ens tenim, perquè sabem, i si a vegades oblidem, mirem-nos al costat, aquesta força col·lectiva que tots projectem, aquesta il·lusió que irradiem, que a vegades ens ho passem malament, és evident, que a vegades això també s'ha convertit en un fangar, que a vegades potser no tothom està a l'alçada, que també ens agradaria, no ens hem d'enganyar, que a vegades la política dels partits fos diferent, i no oblidem mai que l'origen de tota aquesta discrepància és la repressió que provoca l'estat espanyol. No hem d'oblidar tampoc que encara hi ha més de 3.500 persones represaliades al nostre país, per tant aquest compromís sempre d'Òmnium al costat de les persones represaliades, començant evidentment per les persones que són a l'exili, però també tots aquells que tenen judicis que han de fer front en els propers mesos. I tots aquests reptes que tenim com a país, tota aquesta lluita per la llengua, per la cultura, contra la repressió i evidentment per exercir el nostre dret a l'autodeterminació, per poder tenir un país lliure, com us deia, això no només no s'abandona, sinó que la lluita per la llibertat és la lluita més bonica que es pot fer. La seguirem fent, la Rosa Maria des de la Junta Nacional, des de la presidència d'Òmnium Tarragonès, a tota la Junta que l'acompanyeu, aquells que avui doncs, deixeu els càrrecs també a la Junta del Tarragonès, segur que com a socis i sòcies seguireu fent la feina que correspon, tots els que som aquí. Seguirem fent des de la posició que ens pertoqui tota aquesta feina per seguir lluitant per la llibertat del nostre país.
abans us deia, i ja vaig acabant, que Òmnium, doncs, tenim aquesta sort, hem tingut aquesta sort de no conèixer coneguts o saludats, sinó aconseguir conèixer amics, persones que sabem que ens acompanyaran al llarg de la vida. Perquè si no, això seria impossible. Perquè un dels grans valors que també tenim i hem sabut preservar Òmnium des de fa tants anys, i això és gràcies a totes les persones que han format part, també a tots els socis i sòcies, a les juntes territorials, a la Junta Nacional, a tots els presidents que hem tingut, és aquesta capacitat de fer d'Òmnium un espai amable, un lloc on, evidentment, hi ha discrepàncies, perquè tots pensem coses diferents en molts aspectes, però sobretot hi ha respecte, hi ha voluntat de construir, hi ha voluntat de no posar l'accent en allò que ens separa, sinó sobretot en allò que ens uneix. Ens és igual d'on venim, volem anar plegats amb aquest futur de llibertat. I evidentment que podríem estar tot el dia fent retrets, però no ens interessen els retrets. Per això cada cop mirem menys Twitter i en canvi ens mirem més als ulls, no? Mirem més a la gent del carrer i seguim veient aquesta il·lusió col·lectiva, aquestes ganes de construir. I per això aquest Òmnium és gràcies a persones com la Rosa Maria Codines. Us ho deia abans, jo això que he viscut aquests anys, que ha estat un privilegi absolut, però cosa de dir, també ho he passat malament a vegades. Quan et lleves un matí, avui mira, em truca en Basté i que l'entrevistin, però et lleves un matí i estàs a casa tranquil·lament i sents per la ràdio que et diuen la Guàrdia Civil va a Badalona a detenir un dirigent d'Òmnium. Dic, Badalona, jo soc de Badalona, visc a Badalona i soc dirigent d'Òmnium. Desperta la teva parella, dic, escolta, vaig a la casa perquè em venen a detenir, per tant, com a mi, que no ens hi trobin, no? I com aquesta, tots plegats n'hem passat moltes. Segur que tots coneixeu algun amic, algun company de lluita que ha patit la repressió en aquests anys. I sabem el que suposa també això als familiars, als amics, a la gent que ens estima, als veïns, als companys de feina, als pares, a les mares, a tota aquella gent que en aquests darrers anys doncs, també ja han estat al nostre costat. Per això insisteixo que jo vull agrair moltíssim el fet de tenir sempre persones que ens estimen al costat, i en aquest cas com la meva amiga Rosa Maria Codines, que tenim la sort que, a més, doncs, seguirà fent aquesta gran tasca a la Junta Nacional, amb que és una dona incansable, és impossible estar a seguir el seu ritme, això és evident, que tant de bo la poguéssim clonar, que en poguéssim tenir unes quantes més de Rosa Maria Codines, que les poguéssim repartir cadascun de les comarques, dels municipis del nostre país, amb la feina que farien, ens farien anar tots així, més. Però a la vegada també és una persona que no té un no per resposta. O que sí, o que a vegades diu no quan sap que les propostes no són les que toquen. I que en canvi diu sí sempre quan la proposta és sincera i és de compromís per la lluita, per la llengua, per la cultura, per la llibertat del nostre país. Jo en aquests anys he après moltíssimes coses de moltes persones, però i ho dic fort i és així, de tu, Rosa Maria, n'he après moltíssim. Sé que serem amics per sempre, tinc tantes coses perquè sempre em porta oli i pastissets de la meva mare i això. Sí. Haurà de seguir passant. Veieu? Igual que ella m'ha posat aquest pin que em fa tantíssima il·lusió, jo també li vull posar a Rosa Maria el pin d'Òmnium, el pin de plata de l'entitat, que també, evidentment, ningú com ella se la mereix tant. Que havia una cosa més.
Si no, la Josepa que vingui. La Josepa López. Impedir definitivament la seva realització. Per tant, sapigueu que en quan es pugui, ho farem. Res més, moltes gràcies per tot i aquí sí que... Molt bé. Gràcies.